L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 10 d'abril a les 10 tocades del vespre o el diumenge dia 14 d'abril a la mitjanit podreu escoltar una nova edició de l'Altra Ràdio. En aquesta setmana tindrem la secció de comunicacions a l'espai amb Eduard García Luengo, l'univers de la seguretat a internet amb l'informàtic Jordi Paraguirre, la secció de biomimètica amb Pere Monràs i Jordi Carrasco de l'Institut de Ciències Biomimètiques de Barcelona, l'impacte de la tecnologia de les informacions i de la comunicació amb en Jordi Barreda i el seu MP3, informació de la ràdio local a Catalunya amb Toni Cintes, l'apartat de meravelles de les telecomunicacions amb Salvador Cavaller, informació del món de la radioafició amb Toni Moyano, de l'Associació de Radioaficionats Minusvàlids Invidents de Catalunya, l'apartat tecnològic de radioafició amb en Lluís del Molino, la tecnoantropologia amb en Ricard Faura i la informació de tecnologia social que ens porta cada mes Colèctic des del Raval de la ciutat de Barcelona. Tot això a l'Altra Ràdio del proper dimecres 10 d'abril a les 10 tocades del vespre, repetició del programa diumenge dia 14 d'abril a la mitjanit. Podeu escoltar el podcast del programa en el web de Ràdio Televisió Espanyola i trobareu tota la informació al web del programa altraradio.cat. Gràcies per escoltar-nos i molt bona ràdio!